Sisplau, Sant Boi, alerta. Avui he vist un senyor llançant una cosa pel terra d'amagat. Era com pa ratllat, compte, com pa ratllat. He pensat que podria ser verí pels gossos, atenció, compte. A lo mejor era pan rallado para los palomas. Ojalá si sea. Clar, si semblava pa ratllat, potser és que era pa ratllat. Però compte, no està prohibit alimentar els coloms? Sí que està prohibit, et poden multar! Aquest pobre home l'únic que estava fent era llançar pa ratllat pels coloms i s'obre l'acusa del Facebook de llançar verí pels gossos! Ja està, la policia del Facebook, el feixisme caní! Animales también son los mismos, los gorriones, no mueven tantísimo dinero como los perros, esclar que sí! Tu deixa a un gos i a un ocell a la selva, passada setmana i el gos s'està banyant amb la seva merda. En canvi, l'ocell s'ha compartit com el coronel Kurtz d'Apocalipse Now. Però atenció, atenció, perquè Lili, l'autora de la publicació original, té una informació important. Se ha puesto en contacto conmigo una persona que me comenta que puede ser su padre, el pare de la persona que llença pa o verí, eh? I que si és ell, sí que és pan per a les palomes. Atenció, què falta aquí per saber-ho? Necessitem una prova de paternitat. No queda clar aquest missatge. I hi ha una altra opció. Si diu que puede ser su padre, vol dir que es pot fer càrrec del senyor que llença pa o verí, que pot ser el seu pare. D'aquest senyor dona llum verda a ser el pare si el senyor accepta. Segur que està llençant pa. Si no li deixa ser el seu pare, està llençant verí. O sigui, compte, eh?